El president de la Colla Jove de Tarragona, Daniel Milà, ha dimitit del càrrec per motius laborals i personals, un càrrec que ocupava des de l'any 2018. D'aquesta manera, segons marquen els estatuts de la colla, les dues juntes, la directiva i la tècnica, hauran de presentar la seva dimissió en bloc en l'assemblea que celebrarà aquest diumenge i convocar una nova elecció. Tot i això, la intenció de les juntes actuals, que els quedava una temporada més de mandat, és tornar a presentar-se amb l'únic canvi en la figura del president. L'Assemblea General se celebrarà a les 6 de la tarda al local de la Colla, al carrer Cos del Bou.